Conseguir peso. ¡Hola! ¡Vaya penalti, nene! ¡Madre mía! ¡Uf! Marxem decebuts perquè no hem estat bé, ens ho veiem a venir, Hem fet dilluns, dimarts, molta càrrega, matí tarda, però no s'excusa. S'equivoquem amb conceptes, amb moviments, però bueno, al final veníem aquí, hem fet dos equips que el que m'interessava és que tinguessin 45 minuts tots els jugadors. Era un entreno però competint, que ja ens va bé tindre ritme de partits. M'hagués agradat, com sempre, que vinguin els històrics, arribar el més lluny possible, però no sé si demà continuarem amb la nostra planificació de cara a arribar el més bé possible contra el Villarreal, que al final és el que ens interessa. O sigui, venim els històrics per preparar-nos, per agafar ritme de competició, per veure errors que ens van molt bé. Prefereixo anar-me'n amb bones sensacions com me'n vaig anar el dia de la Muntanyesa, que el primer partit de pretemporada, o el dia del Terrassa. L'altre dia a Vilassar la primera part ja no em va agradar i avui igual, però segurament diumenge contra el Barça veurem una altra cosa, ja ho veuràs.